Bueno, estem acabant de berenar aquí, a l'hotel, és el nostre darrer dia. Avui ja és un dia de trajín, per dir-ho de qualque forma. I res, ara en breus acabarem de berenar, anirem a agafar les maletes i anirem ja cap a l'aeroport de Venècia. Feim escala a Madrid, així és que supos que aniré gravant entre l'aeroport de Venècia, avió, Madrid, etc. I bueno, arribarem a Palma més o menys damunt les 5:15, 5:30. Així és que res, ja tenim moltes ganes d'estar a Palma i veure en els nins. Però bueno, a poc, paciència, anem cap allà. Bueno, ja estem aquí a l'aeroport. Estaremos 1 hora y media para pasar el control. Sí, perquè han trobat que per passar el control hi ha una quadra que flipes. Gracias, 2 horas antes. Bueno, al final li tenc que donar la raó que han vengut 2 hores antes, però és que mireu la Es que tú fila. no sabes lo que puede... Cuidado, que aquí está dando. Mireu la fila. Yo te voy a decir, no sabes lo que puede pasar. 2 horas antes. Pues res, espera. Tenía razón. I bueno, ja estem aquí a Mallorca, després d'un vol un poc complicat de Venècia, no? Sí. Un poc més Vomito. un poc més gomita. Vomito. I bueno, després el vol de Madrid aquí, pues bueno, ha anat bastant bé. Hem arribat d'hora, ara venim aquí en el Park and Fly a recollir el cotxe i vamos a buscar a nuestros perritos. Sí. Així és que res. Vámonos ya. Pròxim viatge. Chao. Adeu.